Nana! Vés a la cuina. No hi ha cuina. Vés al rebost. Vés al rebost, no hi ha res, tinc gana. Anem a buscar menjar? Vale! I no queden crispis ni galetes ni res? No! Ei, camperat, camperat! Segur que no heu estat mai a un concert de Queen, vosaltres. Primera fila, vaig llançar el petó al Freddy Mercury. Ell em va guanyar. Al concert em van invitar a la vida. Podria explicar-ho a la passada. No us ho diré. No hi ha una pantalla. A més... Vaig tocar el petó. Me cago en la puta la meva col·lecció de Queen. Fora el meu petó de pica merda. Què feu menjar? Fem kebabs. Pollo ternera. Pot ser mixto?